un dia se t'acudeix, precisament un dia que estàvem aquí, que fèiem un acte d'homenatge a Manolo Pérez Bonfill, va dir, feia temps que tenia ganes de fer una cosa en un lloc a Tortosa similar a aquesta, i aquell dia que estàvem aquí molta gent així, va dir, i si ho fem aquí? I aquí al Port de la Coronja van dir, encantats de la vida, doncs som-hi. I als 10 dies ja havíem començat. I un cop comences, ja, ja està. Tot conjunt de persones necessiten un lloc acollidor, algú que els aculli, no només en el sentit personal, sinó també en l'àmbit més d'espai, no? I nosaltres ens hem sentit molt ben acollits aquí. Sí. I això és molt important. És fonamental. És un lloc emblemàtic i, a més, bueno, pues, sentir-nos com si estéssim a casa afavoreix aquest àmbit distès i aquest bon rotllo, que diríem. No? Sí, sí, sí. Bueno, abans antigament se feien aquestes tertúlies, hi havia molt d'acostum a les rebotigues de les botigues. Aquí al costat mateix teníem la llibreria de Francesc Mestre i Noé. Soc la biògrafa de Francesc Mestre i Noé. I a la seva rebotiga, cada dia, se feia una tertúlia, però és que es feia una allí, se feia una altra més tard a un altre lloc, i era normal que la gent de cultura pues, se trobés, o en aspiracions comunes, se trobés i parlés. I això s'ha perdut una mica, i això és el que serveix ara, estos dilluns, per a tornar a recuperar el que ja es feia antigament a Tortosa a diari. Al segle XIX i a principis del segle XX era quan se feia. I per a mi me serveix moltíssim perquè fico en comú en tota aquesta gent de cultura i és com l'aloe vera, la giripiga que diem aquí, que és el suc de l'aloe vera, que pot ser amargant a vegades a l'hora d'això, però que també és molt curativa i sobretot la curativa de l'ànima. Sí. Sí, però el que hauríem de fer és anem parlant per a tots. Ara m'ho sentarem. Tens tota la raó, això és posar-se una punta i Fernando que expliqui els quadres. Atenció, tots els dilluns són especials, sempre. Són especials perquè ve gent que fa molts mesos i fa molts anys. És especial perquè sempre ve gent nova. A veure què fem. Al llarg del mes, a través de WhatsApp, anem parlant, hi haurà això, hi haurà allò altre, i bueno, ens posem una mica. Tenim un marge prou ampli d'un mes per anar introduint coses. Potser també és perquè és un espai per compartir idees en un àmbit merament cultural, en la qual cadascú des del seu àmbit particular, uns com a escriptors, altres com a escultors, altres persones amb iniciativa pròpia, que almenys no són escultors, ni pintors, ni altra cosa, però estimen l'art i estimen la cultura, veuen que aquest és un bon moment per trobar-nos i per parlar. I és un pretext no només per parlar d'art i de cultura, sinó de parlar de qüestions que ens afecten a nivell polític, a nivell social, a nivell divers. I sobretot és important és parlar de temes culturals o vitals, sí. Però en un ambient distès, lúdic, i que no estem en una xerrada, no estem en una biblioteca, ni estem en un saló d'actes, sinó que es tracta de que estem aquí relaxats i ens ho passem bé. I sense ordre del dia, sense turno de paraula. I no venim a teoritzar, sinó que es parla d'un marc vivencial. Cada un, des de lo seu, des de la seva humilitat o des de la seva grandesa, explica i exposa el que viu i sent. És un espai per a la vivència i per a la sensibilitat. Que és el que diem, però a mi m'ho demana el cor, i jo el que em va sigui amb el cor, jo ho faig, i jo crec que sigui molta gent fent-ho així. I la veritat és que pues, estic molt contenta de que ara ens poguéssim reunir aquí, pintors, escriptors importants, menys. La veritat és d'agrair, la veritat, perquè la cultura està bé que s'involucre en tota la societat. Diverses disciplines, ceràmica, pintura, literatura, música i, o simplement, vi. Tenim una exposició també sempre muntada que va canviant d'autor, en aquest cas és d'Agustí Forner, aquí present. I ara parlàvem de que la faci Fernando fa un altre. Obre teatre, deu fer un parell de paroles. Música, presentació de cançons. Mira, en funció de la vida. Tothom que vulgui, si vol vindré a fer màgia, música, dansa. Això no l'havíeu dit. Tot està.
tota disciplina artística és benvinguda. És un lloc on cadascú de nosaltres pot llegir un fragment de l'obra que està escrivint, o declamar un poema que li ha agradat. És a dir, tenim la llibertat de manifestar-nos de la manera que vulguem. Home, tenim la llibertat! Sí, sí, sí. Molt bé, bravo! Tenim la llibertat! I l'anarquia. L'anarquia. No, no hi ha llibertat sense anarquia, ni hi ha anarquia sense llibertat. Molt bé. No es digui... A nivell personal, per a tu, què significa per a tu? Ostres! Per a mi, bueno, jo vinc de Xafardera els dilluns, sí, vull dir, jo vinc a veure què es fa. Records a tothom. És a dir, aquí ve gent que fa coses interessants, que et poden agradar més o menys, però que ho fan en el cor i en les vísceres o... Llavors, el que hem dit abans, no? Lo xulo de l'espai és que tothom presenta amb tota la llibertat del món el que està fent i tothom ho accepta o rep en carinyo i en... Bueno, amb els braços oberts, vull dir, s'accepta el que tothom presenta, vull dir, sense judici, sense... crítica, bueno, crítica sí, però volia dir que evidentment s'aprecia el que te donen la gent que està creant o fent de l'àmbit que sigui, no? D'alguna manera, jo penso que l'important dels dilluns és la frescura, la llibertat i l'anarquia. A mi ho diu, és un moment de tertúlia artística que durant el dia trobes molt poca gent que pots parlar. Per a tu. És un alliberament. Jo sóc comercial i passo la vida parlant amb gent. Però sempre parlo de faena i en el telèfon sempre hi ha un interès econòmic. I aquí no, vencis el que pareix, dintre la llibertat, gent amb inquietuds similars, i gent lliure. Fins aquí és llibertat, és com el pati del col·legi quan ets menor, no? Vull dir que pots dir el que vulguis, compartir un espai molt bonic. I això per a mi també és la sensació de festa, que és un dia de festa diferent. Personalment, què significa per a tu? El dilluns per a mi és una gran festa. Si això fos cada setmana, probablement alguna setmana em semblaria poc pesadet o no podria o hauria de fer un gran esforç. Ara no. Ara, el dilluns primer de cada mes està marcat a l'agenda i a la memòria, que és l'important, com una festa. Alegre, una gent simpàtica, una gent que disfruta de la cultura, de viure-la, de contar-la, d'explicar-la, de llegir-la, de practicar-la. És un petit estímul, som com a petits xiquets que estan de festa. Aquestes coses de la cultura es mouen per l'emoció. I quan hi ha un punt d'emoció, un punt que te toca la fibra, la gent es mou més. I les coses se retroalimenten. Estem contribuint, d'alguna forma, a la sensibilitat de les persones. I a través d'aquesta sensibilitat, probablement algú se'n doni compte que en algú s'equivoca. Perquè els que pintem, o escrivim, o fem el que sigui, ens equivoquem tots els dies, rectifiquem i seguim treballant. A veure, los dilluns d'Arts al Forn per a mi és un espai de trobada interessant on ens trobem gent en els quals jo diria que el primer que ens ho passem bé, però llavors aquí es respira una especial sensibilitat per l'art, per la cultura, per tant diria que és això, bàsicament compartir moltes coses però des d'una sensibilitat molt especial, per tant tot això fa que tinguem un moment especialment feliç. I llavors també remarcaria el que molts han comentat, que això a vegades se projecta cap a fora i un resultat ha sigut el tema de, per exemple, dels versos contra la violència. Per tant, si aquesta sensibilitat especial que es respira aquí la podem transmetre fora, doncs llavors és fantàstic. I buscar un lloc on surtin espurnes. I ja està. Aquesta convergència que veus amb la gent que estan aquí fa que este dilluns primer de cada mes sigui especial. Jo tinc bé, el dilluns
és un dia que podria ser un dia qualsevol, però amb més llum. No sé, és una manera de viure l'art, viure'l en directe, viure'l en primera persona i viure'l no només a nivell individual, sinó també col·lectiu. Per tant, jo crec que és un regal que ens fem a nosaltres i que fem a Tortosa i que fem a les comarques, perquè aquí hi ha molta vegada que hi ha gent del Matarranya, d'Arnes, de Calaceit, de les terres de Ponent, de Gandesa, ja heu vist, del Montsià, d'Amposta i de la Rapta, i de Deltebre en pugen sovint, i de l'Amella, i de l'Ampolla, i... O sigui, no hi ha fronteres, i si te'n venen de més lluny, encantats, vull dir, nosaltres no, ja veu que no es demana permís per entrar, ni es demana cap carnet de cap classe, ni res, per tant, estem molt satisfets d'això, i des d'aquí, en aquestes paraules, invito la gent que li agrada el món de l'art, el món de la cultura... que nosaltres voldríem que això es multipliqués, que hi haguessin altres experiències semblants a aquestes, d'altres àmbits, perquè tot el que sigui que la gent es trobe i comparteixi idees, pensaments i voluntats, em sembla molt interessant i molt important. Estem en una societat on els inputs venen i van, i seria interessant que això, en una ciutat com Tortosa o en un lloc com les nostres terres, on és fàcil o relativament fàcil trobar-se i ens coneixem tots, que diem, potser ens agradaria aquesta experiència nostra, una petita experiència, fos l'exemple per a poder-se multiplicar àmbits diferents, i això enriquiria el nostre país, la nostra ciutat i... Una mica és igual. O sigui, nosaltres xalem. Avui xalem i sortiran coses, segur. De fet, ja n'han sortit. Arran de trobar-nos, surten coses, hi ha gent que es coneix, es coneixen músics amb escriptors, músics amb altres músics, ens coneixem gent, també al conèixer-vos i estar en aquest ambient també ens estimem, i d'aquí van sortir els versos en Raül i Herència. Si no, potser no haurien sortit, o sí, no ho sabrem mai, però segur que surten coses. Bueno, todo lo de versos, sí, es cierto que hay muchos matices, pero nace el 1 de octubre. Yo soy bibliotecaria Roquetes, pero soy y visc a Benifallet. El 1 de octubre ya está al meu poble. La verdad es que al meu poble la situación se va a vivir en bastante calma, no va a haber cap tipo d'alteració de l'ordre ni de res. Bé, era un dia, bueno, estrany, seria si n'hi havia això, vull dir, també la meva implicació tampoc havia sigut molt important en tot el moviment, vull dir, volia votar perquè estic molt fermament decidit el dret de decidir, i bueno, n'hi havia que anar a votar. Vam anar a la família, vam baixar a l'institut en aquell moment Joaquim Pau, a Ferreries, nois, tal, problemes, vam votar, bueno, estem allí. Era es que havíamos quedado mucha gente en venir aquí, porque se votaba aquí detrás, y cuando llegué aquí vi que todo estaba además muy bonito, o sea, había mucha gente charlando y dentro se habían hecho ya colas para cuando llegasen las 9 y votar, y me dije, pues aprovecha y te vas a tomar un café y comprar tabaco, y llegué allí aquí ahora no se ve, pero allí al fondo menos de 100 metros hay una terraza. A mida que avançava el dia, vam anar molt aviat a fer pinya a l'espai on se votava. Sí que a mida que avançava el dia vam notar que les coses començaven a anar malament,
y comenzaban a anar malament a la ràpita. Y antes de llegar allí, pues de espaldas oí, pero sirenas que claro que identifiqué que eran de furgonas de policía, como hacía muchos años que no oía de esa manera. Entonces me giré, vi que llegaron un montón y me vine corriendo para aquí. A partir de ahí, pues un poco lo que ya se sabe que pasó en la ràpita. I al sortir, ja em van trobar les imatges de la ràpita, no? Els mòbils corrien, no? La veritat, una sensació molt estranya, dir, bueno, però a veure, això no pot ser, ens vam trobar a la ràpita, vull dir, jo m'estic passant vinculat a la ràpita laboralment i... Va. Però parlant, t'estan dient, no, és que ara s'han a Roquetes. I, bueno, me van ferir de ferida greu quan vaig saber que les coses també començaven a anar malament a Roquetes, perquè tot i ser de Benifallet, porto 11 anys aquí i a dia d'avui considero el meu poble i la gent que està ben aquí són la meva gent. Una companya que treballa amb mi estava a una de les taules, quan podia estava comunicant-se amb mi. Vam veure en directe gairebé la retransmissió de les primeres baixades dels agents policials a fumar tot això a cul per amunt. I la veritat és que un dia molt amarg, molt trist, que et va generar una gran impotència, que et va generar un gran sentiment de però què passa, què us esteu fent? I era una sensació d'incredulitat, o sigui, primer d'incredulitat, o sigui, no n'hi havia ni siquiera temor, era, no pot ser, això no està passant, això són imatges de París, una manifestació, Marsella, no. Però a poc a poc la UB, en realitat, no? Era a París amb el WhatsApp, avui en dia tenim el WhatsApp i tothom t'està dient això, no? Primer, abans va començar la sensació de temor, de dir, bueno, vindran. Clar, la sensació de dir, escolta, pues me quedo, vull dir, a veure, me quedo, perquè el que no pot ser és que estigui passant això, que siguin atonyinant gent, simplement per una bota, no? Al ver las imágenes que yo ponía en Facebook, desde Italia me llegaron muchísimos mensajes, pero además sentidos de qué está pasando allí, ¿no? O sea, no sé, fue un poco... Fue desagradable darte cuenta de que sigues viviendo en un sitio donde quizá no ha cambiado mucho y nada, ¿no? Jo el vaig viure de manera festiva perquè tenia les xiquetes al meu costat i pobretes, elles mateixes també me preguntaven què em passava, no? Si a Benifallet no estava passant res, com és que jo cada vegada, jo i tots els veïns del poble, cada vegada estàvem més tristos, estàvem més pendents dels mòbils i de les notícies i realment, doncs la mateixa sensació, tot i que no és el mateix viure-ho que haver-ho vist, però jo entenc que a la gent de Roquetes se'ls va fer un mal que difícilment s'oblidarà. Se trata de que no debía pasar eso, entonces gente joven, que probablemente mucho más joven que yo y que no ha vivido nunca, no había vivido cosas que no digo que fuesen normales, pero que las asumías que era el momento, y estaban llorando porque les parecía increíble esa pelea que hubo, porque fue pelea increíble. Yo tengo pocos recuerdos de enfrentamiento con policía, quizá en la época punk en Madrid, ¿no? Que los primeros movimientos ocupas en la calle, fue duro, pero no tengo muchos más recuerdos de lo fuerte que fue el enfrentamiento con la policía. Ningú cree que eren conscients, no pensaven que, bueno, que podien retirar les urnes, que podien sellar els col·legis, això sí, que és més o menys assumit, però mai de la forma com van fer-ho. Com hi havia un membre dels dilluns, que és Eduardo Margareto, de la ràpita, en què hi havia molt una vegada i hi havia una relació amb ells, jo vaig enviar un simple WhatsApp i que, escolta, Eduardo, com estàs? Punt. Realmente fue así de escueto, entonces, ante esa forma tan escueta, no recuerdo bien las palabras, pero no debió creerse que estaba muy bien. Y entonces, no sé, le contestaría, pues mira, tío, estoy alucinando. Ell sempre contesta per gravació de veu, no, els dits diu que li fa pena escriure, i bueno, la veu ja va apagar. Hechos polvo, no m'han tocado físicamente, però s'han jodido la moral i la vida. Y justo el día 2 de octubre, yo realmente me quedé impactado, que es lo que decía, porque yo tengo muchos recuerdos de enfrentamientos con policías por mi carácter, pero yo creía que no volvería a vivirlo. Y vuelvo a decir que ni siquiera quiero entrar a hacer juicios de valor, o sea, simplemente lo que yo vi. Yo vi una brutalidad, yo vi a gente aquí. Aquí en La Rápita siempre digo que hay mucha gente que vive por aquí, donde pasó todo, que es aquí, que me ha abierto la puerta de su casa, que me ha invitado a comer, ¿no? Para mí, eso, y vi a gente llorando, y yo pensaba, ¿y por qué lloran, tío? Si yo viví muchas cosas en Madrid incluso, ¿eh? Porque he vivido en Madrid, y también he de decir que en Madrid hay gente que se enfrenta al poder establecido también,
y tenía recuerdos, pero claro, para mí había pasado mucho tiempo. Entonces me di cuenta que sobre todo la gente joven, vi a bastantes amigos jóvenes que se pusieron a llorar incluso. Entonces me di cuenta que creo que la nueva sociedad que llamamos desde que acabó el franquismo y todo esto había programado y nos había transmitido que nunca volvería a pasar esto. El dia següent, dilluns, ja, li truco a Jesús, dic, mira que m'ha enviat Eduardo, li reboto el missatge, crec que ve el missatge, mira que m'ha enviat Eduardo. Uf, quin mal rotllo, jo no puc dormir, n'hi hauria que fer algo. La paraula típica nostra és, n'hi hauria que fer algo, bueno, pues, què podem fer? Això era voltes de migdia, ell me diu, escolta, pensem el grup que tinc de WhatsApp i m'anem a la Ràpita i recitem poesia, mos fem un bar i mos recitem poesia i mos llevem el mal humor del món i mos llevem el mal ambient que portem del món, no? Y fue en ese mismo momento que intervino Jesús Tibau y los tres dijimos, Eduardo, nos juntamos en la Rápita y leemos poesía, todo nace así. O sea, nos vamos a juntar en un bar a leer poesía. ¿Está? Pero ya hemos dicho, escolta, y si penso el grupo en plan general y ahora que si el grupo me se va a apuntar, agarramos un coche 2 y me da la Rápita. Se debían ser 2:30 de la tarde, creo que ya tarde, 7 de la tarde ya habían apuntado 15, yo estoy hablando del día 2. A les 6 de la tarda ja havien apuntat 20 o 25 persones que volen vindre, no? La cosa sempre demanava de mare, contínuament, gent que no podia vindre perquè volia la voluntat de poder vindre... No? Llavors necessitàvem fer una cosa ja i que siguessin molts. Jo aquell dia, aquells dies el que volia, hi ha gent que deia, oh, jo, no, si ja he pujat molta gent a l'escenari, jo no cal, no, sí, sí. Mm. Cal com més gent, millor. Que siguem molts i que estem molts i junts. Aquell era l'objectiu d'aquell dia. Fruit de l'1 d'octubre, jo crec que no van passar 48 hores, que el Jesús Maria Tibau contacta en mi, m'explica, no tenia nom el projecte, no, o el que es volia fer no tenia nom, però sí que tenia molt clar que havia de ser, és a dir, volíem que el poble pogués respondre a aquells brutals atacs de l'1 d'octubre, a través de la nostra millor arma, que és la literatura, que són les paraules, que és la poesia, que són les lletres. I de ahí nace todo lo que luego hemos llamado versos contra la violencia, que de hecho además se quiso poner versos contra la violencia para... Yo no tengo ningún problema en definirme políticamente ni en contar mis ideas, pero creo que fue muy acertado. Y aquí ya se empieza a nombrar al colectivo de Llums d'Arts al Forn de Tortosa con Ricardo Gascón y Jesús Tibau. Y lo decidimos además de verdad en el sentido de que era precisamente versos, poesía contra la violencia y podía entrar todo. O sea, ni siquiera creo que entre nosotros ni nos preguntamos qué pensamos cada uno. No tenía sentido. Era un intentar hacer algo contra una brutalidad. Y viví sobre todo una emoción. Y desde el momento de... ver que ja va superar moments d'ideologia. Vull dir, sempre que m'ha dit, el grup n'hi ha gent que no és independentista, però el que sí que dona més antiviolència. No? Música i poesia s'han unit a la plaça del Coc de la Ràpita contra la violència del passat 1 d'octubre i per la dignitat. El col·lectiu de Llums d'Arts al Forn, juntament amb altres entitats, han organitzat aquest acte poètic que ha consistit en la lectura de textos a càrrec de gent de la cultura. Yo no lo llamo improvisado, todo salió improvisado, creo que no hemos improvisado nada y todo lo hemos trabajado muchísimo, pero el libro es lo mismo, de repente cuando, no solo en La Rápida, que fue el sábado y el domingo se hizo en Roquetes... Que... Frenètic, una concatenació, una cosa portava a l'altra, no? Quan ja vam donar-nos compte que la dimensió ja no cabia bombar, busquem un local, algo més gran que un local. També ho teníem clar, que s'havia de fer al mateix lloc on la setmana anterior, bueno, hi havia hagut una agressió brutal a la població. Empezaron a apuntarse tanta gente que yo simplemente pasé por el ayuntamiento y les dije, oye, vamos a hacer eso. Oye, en la plaza del Coq hay un escenario, lo dejamos ahí, lo iban a desmontar y llamaron corriendo a la brigada que desmonta para decir, dejarlo porque el sábado lo usamos. Pregunto, llavors, entre mí se fica en contacte Begoña, aquí Roquetes. Esteu montant algo a la Ràpita i aquí Roquetes no faríeu res, a veure, ho fem el dissabte a la Ràpita, ho fem el domenatge a Roquetes, vosaltres podeu, sí, sí, jo me n'ocupo tot, parlo a l'Ajuntament... Pues ya un poco iba a ser una cosa personal de amigos y entonces Mar de Fora nos pusimos a organizar todo el evento y por supuesto el ayuntamiento e incluso la regidora Erika Ferraté recitó también en ese día,
se apuntó también a recitar como una más y dilluns al forn, sobre todo dilluns d'Arts al forn, entre los dos colectivos empezamos a montarlo. ¿De qué nos ocupamos? De ver cómo hacíamos, porque se apuntaron músicos, hubo música, pues desde aquí, más desde la Rápita, el tema del sitio, del escenario y del equipo de sonido, y entre dilluns y Mar de Fora, pues todo lo que significa hacer que reciten 30 personas, que los músicos toquen, lo que es organizar realmente como un concierto donde participan 30 músicos o poetas, y eso lo hicimos, yo tengo el recuerdo ahora y creo que no volveré a implicarme en nada más de esto, porque solo de pensarlo digo, es increíble que se hubiese podido hacer. Bueno, la meva responsabilitat va ser en primer lloc parlar a l'equip de govern, que des del minut zero ho van posar tot a disposició del col·lectiu i a disposició dels Versos contra la Violència, això per descomptat, i a partir d'aquell moment, pues, bueno, vindre aquí, mirar els espais, el que acostumo a fer a la biblioteca, que és bueno, pues, organitzar els espais, mirar com realitzarem totes les qüestions a nivell de logística, i ja està, perquè és que realment l'altra part, que a vegades és més feixuga, no?, de fer la difusió de l'acte, d'anar a contacte, és que no va calguer. I jo recordo, i encara em colpeix molt, el mateix dia 3 ja, o sigui, separant el dimarts, simplement, que Tibau me diu, estic anant a fer la llista de la gent que vol participar, diu, i l'emborrono tota, diu, del llagrimot se'm cau, diu, perquè era emocionant, o sigui, era emocionant com la gent de tot àmbit, de gent que va venir especialment de Barcelona, com Emili Rosa, o després gent que va venir o Lluís Martín Santo, gent que va baixar de Falset, gent que va venir a Rivera, gent com Andreu Carranza va baixar de Flix, vull dir, l'ànim de participar. A què? Pues bueno, a trobar-nos, a fer un acte en contra d'aquesta violència que mos va tocar. Mai havia tingut aquella sensació de tocar una pell i veure que totes les pells no, es rissen i diuen cap allà, cap allà. I va ser a través del Jesús Maria Tibau, que realment és qui ell, Ricardo i l'Eduardo, crec que són les tres primeres persones que van tirar del fil. O sea que nos implicamos todos, cada uno en lo que tocaba, y yo creo que cuando todo eso acabó te viene ese bajón de alegría, ¿no?, que después de haber estado en tensión, de que todo salga bien, y bueno, recuerdo muy bien a Jesús llorando porque no se creía que eso se podía haber hecho, ¿no?, y creo que es el emblema de lo que era eso. Allí va un team de gente que, como Andreu Carranza, multipremiat y reconegut, gent que era el primer cop que pujava en escenari a sentir que algú sentia la seva obra, que mai en sa vida havia recitat, però no tenia necessitat de fer-ho. I era una miqueta això, l'acúmul de gent que tenia necessitat de fer-ho. Crec que va ser tirar el cartell, que era un cartell magnífic, i la gent al minut zero ja va respondre, i al minut zero jo ja rebia trucades de telèfon d'aquells que tenen el meu contacte, sinó a través de les xarxes socials, a quina hora, quan, com, venim, nosaltres volem participar. Va ser brutal. Me parece que fueron más de 30 poetas y escritores de todas las Terres de l'Ebre. Yo recuerdo Tortosa, Alcaná, Santa Bárbara, Roquetes, y me parece que había más de 100 espectadores, y de verdad que se montó en 4 días. Si alguien está metido en este mundillo, montar una cosa así en 4 días. Tindré recitals poètics, va haver música, va haver llàgrimes, va haver rialles, va haver somriures, bueno, un conjunt de totes les emocions que en aquell moment, de manera tan recent, tothom teníem molt presents. Tengo un recuerdo muy bueno, que es cuando acabó, Ricardo me llamó, Margarito, ven, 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 y es porque Jesús se había puesto a llorar sentado en el escenario. Que en un dia com avui no ens vestim de ràbia i d'odi, que l'amor que ens fa ser lliures no s'embruti de la sang, que no es torni el que és pacífic un lleó pel seu germà, que el batec que vol venjança s'assereni i vulgui pau. Que la por mai ens obligui, com a ells els ha passat, a trencar dolces paraules amb soroll de cop i pals. Seguim sent idealistes amb estrofes a les mans, que no pugui la tristesa fer-se niu al nostre cap. Som germans de tots els pobles d'una Ibèria segrestada per polítics sense vida, sense amor ni compassió,
que el terror que ens trenca els ossos mai ens faci ser com ells, que la llum de la consciència ens faci ser diferents. Que en un dia com avui el dolor que ens atenaça s'alliberi i les ferides siguin ja només empremtes, que la sorra borri al mar tot el rastre del desànim i quedi el rostre, potser sal, però ja no llàgrimes. Llavors, clar, hi havia molta gent que estava fent obra pròpia dalt de l'escenari i dic, per favor, tothom que porteu obra pròpia, si me la voleu cedir, jo faré una còpia i farem un recull i ens quedarem per on recorda nosaltres. A la impremta farem 25 fotocòpies, un carotillo editat i farem això. Esto cobró una dimensión muy, muy interesante, incluso a nivel artístico, y entonces todo fue creciendo mucho. Y mostró, bueno, 50 y 60 obras, pero la idea era esta, simplemente armar una imprenta o un lloc de fotocòpies y hacer una edición interna. Pero entre mig, Miquel Àngel Pradilla, que es el cap visible y el director científico de la editorial Onada de Benicarló, ens diu, no puc estar-hi, tenia un compromís de feina professional, no me'n recordo si en anglès o on era, però no puc vindre, però jo vull participar d'alguna forma. Llavors, diu, m'he enterat que voleu fer un recull d'això. Diu, i d'això no es pot, ni que fer-ho com demana, i això se'n cuidarà o nada. Poder deixar palesa, bueno, tota la creació d'aquells dies en format llibre per a que pues, generacions futures o qualsevol de nosaltres en qualsevol moment poguéssim tornar a llegir-lo i poguéssim recordar, és magnífic. Y creo que se han hecho más de 15 presentaciones del libro, también pues eso, pues la implicación de todos los que les interesa este tema, ¿no? De hecho, otra broma, hicimos una apuesta que nadie ha ganado, porque dijimos el que vaya a todas las presentaciones de Versos contra la Violencia gana la apuesta, ninguno ha podido, porque han sido demasiadas. Y todo eso se ha ido llenando con muchas más cosas a raíz de esa iniciativa, pues bueno, porque te juntas gente que te interesa un poco lo mismo, cada uno tiene sus ideas y se van compartiendo. No hem d'oblidar que aquest espectacle ve a ser el llançament universal del llibre Versos contra la Violència, que és un llibre que surt de l'emoció, que és un llibre col·laboratiu, més de 70 persones que col·laboren, i que el llibre té una causa benèfica. El llibre s'alimentarà una mica a si mateix, perquè els beneficis del llibre, tant dels autors com de l'editorial, que ara doncs, no tindrà cap benefici, tots els beneficis s'utilitzaran per a enviar llibres a les escoles, no? De forma que el missatge i el llibre doncs, corri i a partir d'aquí, si una escola vol convidar un autor o dos o tres i volen que anem, doncs anirem. Que sortirà d'aquí, no sé. Com més llibres es venguin, a més escoles anirem. Bé, i ara començarà ja l'espectacle. Ara hauria de parlar Valeri Gisbert, que està allà dalt als controls. No us presentarà ell l'espectacle, ho faré jo. Un espectacle amb emoció, un espectacle que parlarà de la violència sense cognoms, amb passió, amb emoció, i estic segur que us agradarà molt, perquè la paraula sempre guanya a la pedra. L'espectacle del Felip Pedrell és la demostració del grau de la gosadia de l'ignorància o de l'atreviment aquell que diu, bueno, ja fes la grossa. Es un punto culminante porque, claro, ahí empiezan las presentaciones del libro y realmente fue un espectáculo increíble. Aquest projecte Versos contra la Violència, després de l'èxit que va tindre els recitals a la Ràpita de Roquetes, després de fer el llibre, evidentment volíem fer una presentació diferent. Tampoc no volíem repetir els recitals de la Ràpita i Roquetes i volíem fer doncs, una cosa especial. I tot just mentre estàvem pensant què podíem fer, vam vindre aquí al Teatre Auditori i fent l'espectacle de Les passions de la Menestrala, que Valeri Gisbert havia adaptat precisament un llibre de la Paquita, del Francesc Calià. Va ser un espectacle doncs, una mica el que jo m'estava imaginant, un espectacle potent, minimalista, emotiu, amb molta imatge, amb moltes emocions. I ja, aquell mateix dia li vam dir, mira, tenim feina per a tu, doncs ja els coneixem, ens coneixem una mica tots aquí a les Terres de l'Ebre, som una pinya, i li vam proposar, i bé, jo li vaig proposar
la col·laboració. I com ho farem? Ho farem? Dic, home, vinga, ficats, fem el productori. A entrevistes són 600 i pico d'això, però... Ah, bé que no! I li dic, escolta, però clar, dic, una cosa és lo de Roquetes i la Ràpida, que va ser, bueno, pujar un escenari, i ara, necessita els tornitos, ara necessita Menganito, improvisat i sense cap estructura, dic, a veure, si tenim que vindre a l'auditori, tenim que fer algo una mica encara lluny. L'assumpció, ho digues per ràdio, no, però li miren guaixa, li miren guaixa. No? La contesta de la Cidera va ser, ja, per a mi seria un honor ajudar-vos. No? Sí, reunim amb ell, i bueno, vam dir, escolta, la idea és fer una presentació, com jo vam ensenyar el vídeo de la Ràpita i de Roquetes, més o menys això, no? Combinar alguna cosa de música, presentació, algú que faci un parlament i, bueno, i presentem el llibre. Vale, vale, doneu-me les poesies. Doneu. I jo vam donar, que no teníem el llibre físic, ensenyar el vídeo i al cap d'una setmana m'ho diu, no, no, diu, ja ho tinc pensat això, diu, no, diu, això no, no pot ser una presentació, diu, això és una obra de teatre, una obra. Una obra, vull dir, bueno. Li volíem simplement que es fes una mica de guió i posés ordre. Però bé, ell també s'entusiasmà, una persona apassionada, creativa, va llegir els textos i de seguida, doncs bé, la seva ment creativa va començar a bullir, va començar a crear escenes, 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 i bé, doncs tindrem aquí un espectacle, jo penso que molt, molt potent. Perquè jo, bàsicament, me guio molt per les emocions. Intento sempre treure el màxim de trets o d'elements escènics, perquè vull que els actors d'actrius siguin... són ells, les trets o les emocions. De fet, els versos contra la violència, només tenim un punt. Sí, però és que estem a les golpes de dalt, pots pensar que es troba dins la capsa! I també, si busques Déu dins la capsa dels fòssils... Però nosaltres només representem el pròleg. A partir d'ara, pàgina rere pàgina, viatjareu per diferents espais de temps per mostrar-vos que la lluita contra la fera ve de lluny. La despertarem, la farem fora del cau, la farem sortir de la caverna perquè es bellugui entre vosaltres. La veu escrita, la que ens dona vida, la mateixa que despertarà l'essència. Segons Voltaire, som la pintura de la veu. Segons Voltaire, som la pintura de la veu. Tracta de diferents tipus de violència, una violència sense cognoms, perquè estem en contra de totes les violències. Quatre escenes de violència diferents. Una regida, un estat autòcrata regit per una tirania, com afecta els seus ciutadans, no? Després un altre que és una mica un assassinat a Sant Freda, no? La violència ja extrema. Nosaltres som un camí. Un altre que és pròpiament una persecució psicològica, bueno, psicològica, una persecució a una llengua, una... que obliga la persona en qüestió a marxar a l'exili, algo que també... Sí. I finalment, potser la més gràfica i representativa de lo que ens ha passat últimament, que és una palissa. Veurà un equip de molta gent amb ganes de donar, d'oferir, de parlar de pau, de parlar de ganes de ser persones felices, no? I això rebrà una part emocional molt forta. És un espectacle emocional, jo crec. El paper sempre guanya la pedra, no? Que la violència no és resposta a res. I el que volem és oferir unes píldores violentes a la gent per a pensar, per a recapacitar, per a empatitzar-hi i a la vegada pensar-hi i saber i reafirmar que això no és resposta a res. No? Jo com a resum diria una cosa feta amb molta estima i des de l'ànima i amb el somni aquest de ser lliures o de ser persones que mitjançant l'art siguem lliures. No? Però algú que aterrissés de fora diria que estan representant aquesta gent que ha passat en aquest país perquè estiguem fent una obra reivindicativa i que denuncia aquest fet, no? Això es quedarà aquí, serà cosa d'un migdia i ja està, i la gent s'oblidarà d'això, però la gent no s'oblida d'això. La gent continua recordant-ho i la implicació de tant dels actors com dels cantants, com dels músics, inclús ha crescut encara més aquell fet que ens va copejar l'1 d'octubre. No s'ha quedat a l'olvit, sinó que ens hem anat involucrant encara més, ens hem anat engrescant, no? La música, poesia i el teatre, doncs,
el que em preguntaves tu de la implicació ha crescut. I sé que és això, és suma, simplement suma. No, no vas a buscar la perfecció, jo almenys no vaig a buscar la perfecció de so tècnica, que potser la hi haurà, perquè a vegades la busques i no la trobes. Però vinc obert per una causa. Les veïnes que era molt just, però justíssim. Ja. De fet, també s'unia que l'Auditori Felip Pedrell, perquè és que no la programació està programada de feia temps, vull dir, no hem disposat el teatre està fa dos dies, literalment, vull dir, és així. I clar, havia de buscar també gent que sabia que davant d'este presi vindrien i t'ho traurien i que aniríem per feina molt ràpid, saps? Tot i que ells, evidentment, hi hem anat quedant quan hem pogut i per separat, perquè clar, és molt intens, és molta emoció, crec, la que hi ha aquí condensada. Home, primer vegades penses, bueno, això és una idea boja, no?, de quatre motivats, no?, que et penses, però després, dius, en el fons dius, no, ja veuràs quan arribaré allí i veuré tothom, i veuré tot el que hi ha, diré, això és seriós, això és seriós, vull dir, no anem a fer una obra d'escola, diguéssim, no? Anem a fer alguna cosa més important. Gràcies a l'espectacle d'avui hi ha gent que no es coneixia i que s'han conegut. Valer Gisbert i Robert Urbán no es coneixien i es coneixeran. Amb Inés i Blanco no es coneixien i es coneixeran. Què sortirà d'aquí? No sé, alguna cosa. S'ha convertit ja, no dic una marca, però sí un moviment que va més enllà del que és el vers de la violència. I un moviment cultural que crec que ha sigut positiu. I hi haurà d'aquí un any un acte, un llibre, un concert que es farà gràcies a que avui s'ha conegut gent, no? I així n'ha sumat. És una mica el meu plantejament en general, tot el que organitzo, no? Sumem i després d'aquí surten coses. Un aplaudiment a Valer Gisbert, que ha creat aquest espectacle en un temps rècord. Entre altres coses, voldria que aquest espectacle sigui... Jo estic molt emocionat, estic molt agraït i sobretot molt orgullós, perquè tenim gent de molt talent, tenim músics, cantants, dibuixants, ballarins, fotògrafs, actors, actrius, gent de teatre i sobretot gent molt generosa. Gràcies. Després, a veure, crec que la ferida no s'ha tancat, però crec que no s'ha tancat no per una qüestió de temps, sinó per una qüestió del dolor creat en aquell moment. I crec que difícilment o trigarem bastant en que es tanqui aquesta ferida, perquè va ser molt greu, se va atacar a un nivell per a nosaltres o per les nostres generacions, potser els meus iaios no ho veurien tant, perquè ja van passar el que van passar, però per les persones de la meva generació i de generacions anteriors i posteriors, jo per mi és un dels fets més cruels que he viscut a nivell de ciutadania i d'opressió. Un any després crec que la ferida continua oberta, crec que la població està... Bueno, està encoratjada, no, jo crec que en cap moment s'està perdent l'esperança de que tot allò va valdre la pena, de que cada cop tindrà la seva resposta i bé, ara és a nivell polític esperar que tot això es vaiga desencaixant i que bueno, confio moltíssim en les persones que tenim en aquests moments al capdavant del nostre país per a que realment la nostra veu i tot el sofriment d'aquell dia no quedi en va. Els que truquen resten muts, menys un d'ells pot ser el que mana, que s'inclina pel finestral i darrere xiscla la mà. Matinada han trucat, la llei una hora assenyala i ara l'estudiant n'és mort d'un truc a trenc d'alba. I que volen aquesta gent, que truquen de matinada i que
lo diré en la cámara porque sé que lo quitaréis. Si hay otro 1 de octubre, yo me daré de hostias de verdad. Ya está.